Necessitem tenir un estadi a l'alçada de la grandesa del club i del nostre equip. Un estadi entre els millors del món i del que tots els barcelonistes ens sentim orgullosos. Un estadi modern, amb els últims avenços en matèria de construcció i tecnologia, amb millors accessos, més còmode i confortable, totalment cobert i que millori la visibilitat i millori l'experiència de veure un partit del Barça. El nou Espai Barça està concebut, organitzat i planificat perquè no afecti l'equip mentre realitzen les obres. Després, l'increment d'ingressos que implicarà posar en valor les nostres instal·lacions potenciarà els nostres recursos per seguir invertint en la millora dels nostres equips, en el nostre planter i en la masia. Bé, volem que els nostres socis puguin tenir dret a un seient. Dels actualment 162.000 socis que té el nostre club, n'hi ha molts d'edat menor, d'edat avançada, altres que viuen fora de Catalunya o fins i tot que viuen fora d'Espanya. I això redueix la demanda total, però augmentant l'aforament augmentem la possibilitat de donar dret als socis a tenir un seient. L'Espai Barça no és només la remodelació del Camp Nou. L'Espai Barça és i serà el complex esportiu més important d'Europa i del món al centre d'una gran ciutat. És un espai que tindrà un palau amb 10.000 localitats i ens permetrà jugar l'Eurolliga, un minipalau amb 2.000 seients, una pista de gel, un espai social que englobarà tots els serveis als socis, un espai comercial, unes oficines del club més centralitzades i modernes que les actuals i una masia rehabilitada que serà la seu institucional i 5.000 places d'aparcament subterrani. El club necessita fer aquest nou Espai Barça per poder mantenir la seva posició de referència i no perdre el pas envers els seus grans competidors. Un patrimoni sòlid i fort és la millor garantia de que el Barça pugui mantenir la seva independència. Tots els barcelonistes tenim la responsabilitat i el deure de protegir aquest patrimoni i posar-lo en valor. Creiem que la proposta del nou Espai Barça és una gran oportunitat històrica d'augmentar i millorar aquest patrimoni.